Així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Segur que alguna vegada haureu sentit això de que els focs de l'estiu s'apaguen en hivern. I avui vaig a mostrar-vos un clar exemple de com mitjançant un ramat de cabres pasturen la muntanya, netegen el sotabosc i mantenen nets i ixos tallafocs que se fan en maquinària. Així que si voleu acompanyar-me, avui mos anem a Gandia a conèixer a Omar i el seu ramat de cabres. Anem. De vents i ric de dies, pobre de versos d'afany. Omar Pérez, ramader de Llutxent. Sí. Però si no estem en Llutxent. No, si estem en Gandia. I les cabres estan així en Gandia. Estan en Gandia. A què te dediques realment? Pues jo em dedico a això, al ramat, al ganau de cabres i això, i a pasturar per la serra més que res. I aquestes són cabres de carn? Cabres de carn, sí. De carn. Quan tu Cabra fas... celtibèrica de carn. La varietat, dic jo, la raça celtibèrica. N'hi ha de mesclades, n'hi ha de cruzades, però una major part són de celtibèriques. Celtibèriques. I aquestes cabres què mengen? Monte. Monte, brossa. Monte, i no vol dir, es dona jo, n'hi ha voltes que es dona alguna de subproducte, taronja o meló, o en l'estiu, o potser totes les setmanes tiro algun viatge d'algo perquè no siga tot monte, però un 85% o un 90% del que mengen monte, el que elles pasturen. Totalment ecològic i totalment natural i tot. I a més fas una funció bastant social perquè estàs contant-me que passes 120 dies a l'any en Llutxent perquè és realment on tens tu l'explotació. 120 dies només perquè estic així 2 mesos i el resto estic allí. Obligats estem a estar 120 dies, però més, estem, sí. I normalment pastures sempre en la serra de Llutxent. La serra de Llutxent, sí. I neteges allí el bosc i te dediques a mantindre... A mantindre la serra com neta, dins de lo possible, perquè està tot molt perdut, però... I la serra molt gran. Hòstia, i més Llutxent, que és immensa. Tot muntanya. Tot serra. I a part de fer aquesta funció, que tu ja te dediques a fer cabres i vendre-les per carn i això, després hi ha ajuntaments que te lloguen per a netejar les seues serres. I és el que estem fent ara així en Gandia. En Gandia. Ells fan cortafuegos, van fer uns cortafuegos estan pas, ho van netejar amb màquines, i ara jo el que faig és passar-ho al ganau perquè es mengen tots els brots i tot el que veixin perquè no tindré que repassar altre volta. I mantindre-ho net any rere any, sempre. Així ja és raro que tornen a entrar les màquines, elles ja ho mantenen. I els cortafuegos són molt grans? Són, sí, estan bé. Es depèn, però la mateixa tindran depèn, però d'amples podran tindre igual, n'hi haurà que tindrà 50, 100 metres d'amples i de llarg, tot el barranc des d'allà dalt es va d'allà baix a la carretera. Este quin barranc és? Això és el Parpalló Borrell, el parc natural del Parpalló Borrell. Saps, però natural, ja clar, allà dalt està la cova del Parpalló. La cova del Parpalló, i dalt tinguem el Mondúber. Ah, el Mondúber, el famós Mondúber de l'home de la bicicleta. Sí. Perquè justament venien per així i estàvem veient que estava també la droga, que està allà dalt. La droga està allà dalt. Correcte, allà dalt, però n'hem entrat en el cotxe. I clar, això va fer famós fa 3 o 4 anys, quan es començaven els vídeos de l'home de la bicicleta. De l'home així o sí? I entonces estem en el mateix puesto que això serà terme de la Safor. Això és terme de Gandia. Terme de Gandia. Correcte, la Safor. I està tot perdut, abandonat. Tot perdut, no ho veus, això és tot perdut. Deixar de la Mare de Déu, tot ple de pins. Tot ple de pins, i ara això que hem netejat alguna cosa, però... Perquè així, quan cau un mistó... Això, si no m'enganya, dit per el pastor que n'hi ha que queda un home major que queda en barx, això fa més de 60 anys que no s'ha cremat. Més de 60? Més de 60. I l'any que va haure aquell incendi de Llutxent que començava... Es va quedar a l'altre costat, es va quedar de Marxuquera per allà, així no va plegar. Així no va plegar. Per circumstàncies de que estava més net o perquè... Doncs perquè ahir fa el barranc que està un poc més tallat i està més pendent i està més tallat i ahir el van poder aguantar, no van deixar que botara a este costat així. Perquè avui en dia quan se pega foc un monte això és pólvora. Així si es pegara foc, així s'arren un mes apagant foc. I no l'apagaríem del tot. Sort que esteu vosaltres encara, que esteu manteniu. I l'home també té cabres? Sí, però ell té ovelles, ell sol es va per el bancau, ell la serra no l'aixafa per res. No, perquè les ovelles no mengen el mateix. L'home va per els bancals, per la bancalat, estem molt també amb pesebraes i no... Perquè tu també m'has dit que antes sí que tenies ovelles també? Tenia, sí, jo vaig tindre 300 ovelles.
Lo que passa que com pasturava molt en la serra i tot, tenia les cabres i les ovelles, i vaig decidir per les cabres perquè tot no podia ser. No, les cabres quantes ne tens? Cabres n'hi haurà unes 400 i pico. I això te dona per netejar molt de rogle? Sí. Home, sí, però elles van donar compte que així ara farà el dia 16 farà un mes que estic així. I ja em pega fort, saps? Ja veus tu que... I així tot arribareu també trosset. Ara ja veus tu puestos que ho apreten elles, saps? Que van netejant a pressa. I els agrada això els encanta. Tu saps, així mateix, així no tinc 400, perquè en casa en tinc unes quantes parides i això. Ah, clar, tu tens així unes quantes i el resto estan en llutxent. Estan en casa. Tu saps, 300 o 300, així n'hi haurà 370, una cosa així, o que mengen. Una barbaritat, m'imagino. I com sols mengen que elles estan tots els dies de 7 o 8 hores fora. Tu vens de matí, o sigui, tu estàs en Llutxent, vius allí... Jo visc allà en Llutxent. Jo me'n vinc de bon matí, les amolle i a pasturar. Hasta ara que vols tancat. I te pots quedar per així tranquil·lament o les pots deixar i te'n pots anar... No. Té que estar damunt d'elles. Vaig on elles en el gos pasturant i quan jo ho estanque a casa. I deixar-ho sols ni pensar-ho. I tots els dies de l'any? Tots els dies de l'any. Jo ara mateix han estat en Pasqua i tot, tots els dies jo així. Els amics de dinar i tu jo així. Sacrificat això. Ningú dia de festa. I, imagina't. Clar, a veure, el que som llauraors, entre cometes, sí que tenim algun dia que dius, ara, per exemple, el diumenge plogué, jo estic ara 2 o 3 dies que dic, pues tinc alguna faena, perquè en l'almacén sempre tens, sempre tens, però és diferent, no són animals. Claro, no tens que estar tots els dies ahí. O si vols anar-te'n de vacacions un dia de dir, me'n vaig un fin de setmana, jo no puc. No pots deixar ningú al càrrec, o no tens a ningú que t'ajude tampoc. Mon pare està al m'ajuda, però que ell també té la seva faena, jo no... Home, clar, no, o sigui, al final cada un tria el que fa. I a part d'això, vull dir, si tu, per exemple, ara no tingueres... Clar, tu tens la tua explotació en Llutxent, pastures ahí el monte, no tens que gastar-te diners en menjar, o molt poquet, i després les cabres realment són rentables si no tingueres després l'extra? No. O sigui, si tu només te dedicares a fer cabres i les tingueres allà al monte i després fas la paridera i després ves... A vendre els cabrits, home, com a poder viure podries viure, però jo no podria ser. Pagar seguros autònomos i tot, que va, ni de conya. Només de fer la carn per d'això, no? No, ni de conya. Tens que buscar-te esta part. Tens que buscar-te l'altre. Que de totes maneres, pels poquets que sou, pues, està molt bé també que pensen en vosaltres. Sí. Antes que tirar 4 burros ahí al desert i matar-los, com han fet alguna vegada. Sí. Perquè l'altre dia vaig estar llegint també que en Catalunya volen fer ara els ramalls de foc. Se ho han inventat ara com si fos alguna cosa novedosa quan és el que s'ha fet tota la vida. Sí. Però clar, jo penso i dic, clar, el que acabes de dir tu, que estàs tot el sant dia així, tots els dies de la setmana, tots els dies de l'any... Això ho has de portar mamat, això t'ha de gravar, o si no, el segon dia dius, això, quan tenim Pasqua, tots els dies, és que no n'hi ha un dia de dir, és tots els dies. I al final passar 7 o 8 hores a soles per així... Correcte, en això lo de menys. Passejant i... El que et vol que tens, pues que treballes per tu i t'ha d'agradar i ja està. I a part de vindre a Gandia i fer les rogles, perquè al final el sistema al costat de la carretera, que suposo que és la zona més perillosa si vinguera un incendi, per a que no arribi, estàs en més puestos també? Sí, ara estem mirant d'anar també a Xeraco, que l'Ajuntament de Xeraco també vol que vaig, i això, i Llutxent. I en Alcoi també volen que vaig, el que ara tots volen ganar. S'ha ficat, després d'estar 100 anys maltratant els ganaderos... Ara vas mirant i vas intentant organitzar-te un poc, i quan acabi d'ací igual passa allà. D'allà ja veurem si passa el coll o veurem com està, saps? Sí, perquè al final si pastures sempre en la mateixa serra en Llutxent, hi haurà algun moment que s'acaba el mitjà. Home, clar, n'hi ha que deixar-lo descansar, perquè si no els animals també s'avorreixen. Jo mateix ara he pasturant, avui m'ha tirat per amunt, demà em tiraré per avall, tens que anar canviant les de puesto perquè elles, quan les portes 2 dies seguits al mateix puesto, no... I la pregunta, m'ha fet gràcia, perquè clar, jo conec a un amic que tenim que anar a entrevistar, sempre ho dic, la veritat, però Jordi ara mateix està de paridera en les ovelles i no dona coll a fer formatge, fer iogurt i tal. Correcte, això és una altra cosa. I hem d'anar allí, i clar, jo quan he anat allà a visitar-lo, ell té zones del rededor del mas, les té ja ballades en ballada d'esta fineta que no aprofita per molt, però bueno, per les ovelles sí. I clar, quan les va amollant-les cada dia a un puesto,
i les tanca. Vull dir, ell obre allí, les tira per a El dins parc les deixa allí i ell se pot anar a fer el formatge o el que siga. Això les cabres... Això les cabres no, les cabres totalment diferent. Les cabres, si fan en un pastor elèctric i controlant-les molt, estaven tu un poc pendent. Perquè la gent ho sàpiga també, un pastor elèctric és una valla molt més fineta d'esta, de 3 o 4 fils, que porta una bateria de cotxe enganxada, que quan les ovelles o els animals s'arrimen, xispa i pa carrere. Correcte. I una volta ho toquen les cabres, quan elles ho saben ja no s'arrimen. Però els has d'ensenyar que això va molt bé. Tu perimetres un tros, és un bon perímetre, i pots estar a deixar les deixes i això és de categoria. I a més també evites tots els vianants que venen així a córrer o a caminar que s'arrimen a fer el tonto. No, això, que s'arrimen i que tu també mateix, imagina que un exemple, que sí que ho ballaren, que així estaria bo de fer, perquè així com dalt n'hi ha un altre camí, es queden isles al mig de monte, si ho ballaren, jo ho deixi de matí, i potser si tinc alguna de papeleo que fer, me'n puc anar. Tentem sempre. Sempre. Així no puc anar. I tens que quedar-te sempre i t'has de quedar en elles, no pots deixar-te les al sol. I com les controles? Perquè són 370 ovelles. En el gos. El gosset que està per ahí. Boni, Ei, anem per així. Vine així. Este tio és el que controla 370 ovelles. Pues valent, Hòstia, com li diuen? Boni. Boni. Jo l'he vist antes com m'anaves pegar la volta al tancat i en seguida ell fugint. Si no fora per ell, mare Déu. Impossible de controlar les 370. Boni. El que és molt empalagós, quan veu algú així de fora, I quina raça és este? Este és del terreno, de gos de ganau de tota la vida que n'hi ha hagut. Gos de rabera? No. O sí? Bueno, de rabera és del de Catalunya, però és del que n'hi ha hagut tota la vida. Sí, són així, no sé, és que no sé exactament quin... És que l'altre dia feien el concurs ahí en Agres de gossos i clar, dona gust veure com roden el ganau i el porten i per aquí i per allà. Però vaig dir-te una cosa, el que fan en Agres no és això, No. Ahir en Agres van a fer monades, que dic jo. Ja, home. No és el pastoreig real, de veres, saps? Home, claro. En la muntanya no té res que veure. Correcte, jo mateix el xic així, si ho escarp una setmana de jo l'envia d'ell i va. I te fa cas sempre tot? I me fa cas igual, jo l'envia d'ell. Jo us dic a tu que les cabres estan a 1 quilòmetre de mi, si ell les veu, si jo li mana, ell va. I les porta. I les porta. Que no, és totalment diferent. I per això l'has degut entrenar, ben entrenat i... Tu saps les hores que passa ell amb mi? Clar, m'imagino. Ell passa tots els dies 6 o 7 hores amb mi. Home, t'ho dic perquè jo tinc una ratonera i jo no la tinc que ensenyar a ratolins. Sí, però això és l'instint de caça, correcte. Exacte. Este també té el mateix instint? I això ho porten ells. Ho porten ells. De ganau, de normal... Home, que ho tens que ensenyar i ho tens que refinar un poc i tens que... Igual com n'hi ha gos que és més fort, que és més fluix. N'hi ha gos que mossega més, que menys, però bueno, que... Però també l'has d'ensenyar, que no... I és preguntamante. I el bitxo que tenies per ahí dins? El mastín. El mastín. On està? Xica, allà va. A què se dedica este? Està vigilant, per si ve algú que no toca. Està l'únic que fas vigilar? Sí. Molt interessant tot el tema. Tinc aquesta, tinc més, però avui així només tinc aquesta. Així per si ve algú, clar, han de recordar, sobretot, perquè molta gent no ho sap, i és que en què vagis a la muntanya o a la serra i cregues que portes el teu gos solt i tal... Així, dins del parc aquest està totalment prohibit portar el gos solt. L'Ajuntament ja ho van dir perquè n'hi ha ganau i no poden portar-lo sol, perquè a mi l'any passat em va passar un cas que passaven a xica, corregent, portava un border collie i va començar a caçar el ganau i la xica, perdona, però bueno, és que no pots portar-lo sol. És molt perillós, I n'hi ha gent que es creu que està en el dret de portar-lo sol, i no és així, no? Jo, quan alguna volta l'he portat a la muntanya, molt poquetes voltes, la veritat, la cadeneta enganxa al cinturó i per molt que hagi volgut anar-se'n, no, perquè... Una cosa és que tu estiguis en un punt que ho controles tot i la molles un rato, però així mateix així no... I n'hi ha molta gent que jo veig que es porta sols. Jo, pues, si no diuen res, que veig jo que el gos no diu res al ganau, pues no li dic res. Però n'hi ha gent que encara es porta xula, Lo normal és que quan un gos veu un animal, pues sempre hi ha escalvo de... Correcte, vagin allí a olorar o a caçar-les, saps? I això és perillosament per les cabres, també. És perillós. L'home que n'hi ha antes que jo així, Benito, uno d'ell de Marxuquera, l'any que va estar ell així, li van a caçar, què passa? És un home major, no té la mobilitat com jo el puc tindre jo, que corre. Li van a caçar el ganau i li van cruzar la carretera. I alguna que hauria... No, menys mal que no li van xafar cap, però li va passar totes a la banda de dalt de la carretera. I després per baixar-les... Es passaria un ratet allí, Ai, pues imagina, va tenir que vindre a la policia local perquè no passen els cotxes i un rotllo. Sols tindre contacte directe també amb les autoritats per si passa alguna cosa i això? No, així...
Així estan els agents rurals que n'hi ha, Mediambiental, sí. d'aixòs, i passen de quan en quan, però que no, així no s'arriba a ningú. Sols tindre prou tranquil·litat així Sí, treballant sí. i tal. Així sí. Inclús ara que fa bon horatge, que ja la gent és més a L'únic caminar que per la passa molta muntanya. gent, això sí, bicicletes i gent caminant i tot això, em passa un fum. Clar, perquè si així estava previst, dona compte, previst fer una urbanització en un paratge com este, que altres quan estaven volant el dron veies que vegetació i que bonic Sí, és. sí, sí. De fet, quan han pujat antes allà dalt al mirador, dies, que, per exemple, ell volia portar el telescopi i veure les estrelles Així, i tot això. en cas pot veure que ahir estan les parcel·les fetes i tot, saps? Que estan els ponts, estan... Saps? Ahir dalt n'hi ha un ballat que van anar a plegar a ballar una parcel·la i tot per fer... Mal crimen. Sí, sí, sí. I el que teniu allà dalt, que vaig veure, pareix que n'hi ha un depòsit per ahir, una volta passes la cova. Això és un dipòsit d'aigua, que això es va fer en el seu temps per subministrar la urbanització que volien fer així. I ara s'ha aprofitat per... Ja que està fet, però ho han aprofitat per si es fa algun incendi poder posar aigua d'ahir. I així al costat teniu un altre. Un altre, correcte, que és el que agarra jo l'aigua pel ganau. Això és mal crimen, si haguessin fet així una Ai, pues urbanització. imagina't. Ho haurien rebentat tot ja. Encara com... Igual com a l'hidròdromo mateix és igual, l'hidròdromo està tot ple de xavets. Sí, quan veníem per així ho hem vist i m'ha paregut raro, dic, home, això ho faríem fa 50 o 60 anys, Però almenys. ahir n'hi ha un poble, ahir n'hi ha més Sí, gent sí, que sí, en sí. marxa, ahir n'hi ha una barbaritat de... És que seran casos tot estrangers, Gens quasi segur. estrangers, inglesos i i alemans tot, i sí, tot sí, això. sí. És que no n'hi ha mirament. N'hi ha una època que, menys mal que això s'ha parat un poc, així i tot per la teua zona volen fer allí en la vall aquella, també una animalada d'urbanitzacions, que no me'n recordo com se diu la zona, però m'ho contava Georgina un dia. Que, Ah, sí, en Ontenient. exacte, propet. Volen fer allí també una animalada de promocions, igual Sí. que en Pego també. Però crec que ho han parat, no? De moment sí, però clar, això al final, si no para l'Ajuntament mateixa o això, Clar, pues, si els de l'Ajuntament són els millors primers que paren la mà. sí, no volia dir així, però vamos, que sí. És el mateix que m'imagino que volien fer així Correcte. i ja està. I saps de més gent com tu que faig aquestes coses o no A som... veure, ganaders com jo i xina joves, D'això ja sé que ne queden pocs, però bueno, afortunadament per la teva zona encara n'hi ha uns quants, estic jo... sobretot de porcí també, és veritat. Bueno, però això són granges de Claro. cerdos i això, però el que deixen de ganau, de cabres o d'ovelles, en Dènia hi ha un xic que li diuen Tomàs, que és amic meu, que té ovelles i també té cabres, bueno, té unes quantes cabres i ovelles. Després així en Quatretonda està Bartolo, el que era bous granxel, que era de brau, però ell s'ho ha passat a vaques de carn, i fa el mateix que jo, però amb vaques. I també va pasturar el monte. També pastura el monte. I mengen el mateix? El mateix, sí. Si ara com les ovelles sí que és diferent, les vaques... Les vaques les té quasi tot l'any en el monte també. Que vol, que guai. Sí, sí. I després ja... Després ja així pot quedar alguna punta de ganau, però molt poquet. Ahir en Barça més està l'home este que es dic jo, Sí, el que estava antes així. però això home ja es dic té ovelles i pastura per la bancalat, no... A la serra això no puja. El que és a la serra, molt poqueta gent. Perquè tindre tant cabres com ovelles tots junts són compatibles? Vull dir, tu les pots lligar totes juntes? Jo vaig arribar a tindre, primer tenia més ovelles que cabres, tenia 280 cabres o menys i 300 ovelles. I no va bé, No va bé. no va bé. Tens que tindre's cada una per un costat. Si tu tens la mateixa, si tu tens, un exemple, això són coses curioses que el meu nom major que és pastor m'ho dia. Si tu tens un ganau de 300 cabres i claves 40 ovelles, les ovelles sempre estan gordes. I al revés, igual. Però si és meitat i meitat, no va bé. Això per què? O sigui, sempre estan gordes vol dir que mengen més que les cabres? Mengen més que això. Pues, i a mi m'han dit que és perquè quan el que la cabra menja, l'ovella no ho menja. I com n'hi ha menys ovelles, pues, estan com li sobra de la cabra, es menja, i si és al revés, i si ho iguales més, pues ja no és igual. La cabra també camina més que l'ovella. Saps? Però no són massa compatibles, la veritat. I ara, a part d'això, perquè també me ve al cap una cosa que sol passar en altres llocs, no sé si així també, problemes en la fauna salvatge n'has tingut així? No. Perquè pues, així no sé si n'hi ha o no, però sí que sé que, per exemple, en la zona dels Pirineus a voltes tenen problemes en els ossos, en els llops, que Sí, per allà n'hi ha així no. en les vaques, entonces sí que tenen un poc de perill, Correcte. i així ni jabalins ni coses d'això no... El jabalí no, així l'únic que pot atacar una miqueta, que a voltes si es queda algun xotet, són les raboses. Les raboses, algun xotet, alguna cabra vella, i això sí. Però l'altre no. Si es queda potser alguna cabra, que per lo que siga s'ha mort alguna cabra en el monte, que sol passar, a voltes és vella per lo i que queda i siga. es mor, els jabalins se la papen.
s'humillen, els rabosos igual. I clar, també és veritat que xavalins, com de dia, no solen moure. No solen moure ells, però que a mi m'ha passat el cas d'anar pasturant. Se n'ha mort un ahir i potser passades 3 o 4 dies i fijar-te i no es deixen ni els ossos. Perquè sí que és veritat que tu en una granja tens que tindre un seguro de cadàvers i tal. Jo el tinc el contenedor, que passen i ho arrepleguen, però si a mi se mor una cabra al mig d'un barranc que per així jo tinc una hora, com tinc que treure la cabra morta. No, i a més que si al dia siguent tornes a per ella ja no està, que volgueres tornar en el cotxe o en el tractor o el que sigui, no podries. No podria. Pues jo que sé, així a grandes rasgos, crec que ho han tocat tot un poquet i a mi no se m'ocorreixen més històries que vulguis contar. Sí, això, pues ara és jo, que els ajuntaments ara estan... Com va ser? La setmana passada vam tenir una reunió a Montitxelvo que va vindre el president de la Diputació. Vale, sí, el de Alacant. No, Montitxelvo. En Montitxelvo vam fer una reunió de ganaders com jo, està Tomàs que va vindre ahir també, i van vindre a veure perquè volen promocionar-ho, en fi, i ara estan tots. En Diputació, clar, exacte, Montpó, exacte. A mi ja m'ho va comentar un dia que vaig estar en ell per casualitat en una altra cosa i diu, no, estem mirant el tema de... Dic, home, després d'haver-los deixat perdre tots els ramaders que n'hi havia en extensiu i tirar-los a les granges, ara és difícil que una persona que no vaig a mamar des de xicotet estira el bou, perquè és que, a més, així ara estan intentant promocionar això, però jo sé de molta gent, sobretot parlant amb gent d'altres comunitats autònomes, sobretot gent de la zona de Castella i Lleó o d'Andalusia i tot, que han tingut problemes en fer aquestes coses. Clar, realment els han impedit... L'últim home, pastor de cabres blanques que n'hi havia, que li diria el tio Santouet. Això estic parlant jo de postguerra o una cosa així, no? A això les cabres les van matar perquè no volien que pasturaren a la muntanya. Per què no? Perquè van començar tot... No sé per què, li van dir que menjaven espins i tot això, i va matar les cabres i va tindre que... I ell què passa? Perquè la cabra no l'ha calat, doncs no... No, ells volen salvatge. I va matar les ovelles, les va tindre que matar, les cabres, i se'n va passar a ovelles. Perquè sí, ja està. Perquè sí. Sí, és que lo natural és això. I no volien que pasturaren en la serra, però per res. Ho van prohibir, totalment prohibir que les cabres pasturen en el monte. Bueno, i ara, per exemple, tu per poder pasturar allà en Llutxent necessites demanar els permisos i tot això i... A veure, jo em quedo els pastos... Els pastos públics de Llutxent, jo m'es quede, que es pague... Pagues molt d'això? Això és a subhasta. I pagues, cada un, el que... I jo mateix a Llutxent estic a sols. Anava a dir-te, pagaràs molt, perquè no hi haurà ningú que vulgui... Però vaig juntament a mateix, si em paguen per pasturar, i allí tinc que pagar. Ja, és el que vull dir-te. Però bueno, jo per l'altre costat també tinc la PAC, que la tinc allí, els drets i tot el de la PAC ho tinc allí, i així, això és a banda, allò. Un extra per poder mantenir-te. I, interessant, però clar, a veure qui fa això des de zero. Això és mal de fer per lo que es diu. Això t'ha d'agradar molt, ho has de viure i si a mateix ja fora que s'agarraren 2 persones, però ja tens que fer el doble, perquè tens que el doble de... I tu, si volgueres, tu sí podries tindre el doble d'animals? Clar, home, clar que sí. I estaries mateixos de pasturant perquè si muntanya n'hi ha poc. Correcte. Jo podria, per dir, un exemple, jo imagina que faig el doble i busca un socio. Un socio o un llogat? Llogat és que això està mal perquè... No, però, per exemple, jo me'n recordo quan estàvem negociant el conveni laboral i tal, dir, pues, té uns dies de treball, pots fer alguns dissabtes, alguns diumenges i tal, això, està molt acotat, però clar, només perquè te deixa tu alguns dies lliures per poder gestionar-te les cosetes, perquè també tens que fer l'ecogànic i d'això. Jo he agarrat un boli més ara que en la vida. M'ho crec. Ara en tot això, papers, tens que fer papers per tot. Però el que parlem, si jo mateixa tinguera un altre, doncs dius, però este fin de setmana diu uno tu, uno jo, uno tu, uno jo. Canviant, clar. Ja saps? Però per això té que ser uno, dos que es vinguen molt bé. Que això és difícil. Que això és difícil i tot. Que ara llogues a uno, però és que avui en dia n'hi ha molts que el ganau ja saps com és. El ganau mateixa igual no pots dir 8 hores estaràs en un gabinet i en l'estiu tens que anar a mollar de bon matí i al mira llavors 9 tanques, però és que després tens que mollar a les 6 de les prats que es fa de nit. Clar. I n'hi ha molta gent que això no ho vol, no ho comprèn, així que... El camp sempre s'ha sacrificat en general, la ramaderia encara més, inclús, perquè nosaltres, quan ve tractaments, tenim que fer tractaments, però clar, al final te ho arregles d'una altra manera,
Però clar, així tens que estar Així tens que estar tots els dies. tots els dies. I damunt, si no n'hi ha gent que li agrada, doncs encara... Clar que sí, i és el que parlem. N'hi ha molta gent que tinc jo amics i conec a molts, estic en grups de ganaders, de persones majors i tot, que a voltes han intentat llogar, però que si han agarrat la baixa, que si no, la gent no aguanta, això no... No és una cosa simple. I a més, inclús molta gent major que segurament voldrà inclús traspassar Correcte. el ganado per a poder jubilar-se i que ho agarri algú i no hi ha manera de trobar. Estan anant molts ganaus a Matadero. Directament a Matadero, que acaben ja i ja està. I s'acaba. s'acabó. Pues una llàstima perquè això costa molts diners, perquè Home, al final costa més barat, entre cometes, pagar-te tu perquè estiguis així 2 mesos pasturant, Sí. que tots els anys enviar Enviar una de retro de brosadores, correcte. i perquè no passi com va passar allà en Vejís, que desbrossant un roglet es va fer una xispa, es va encendre i ja... Ara està diuen, ha estat aquest matí en un d'ells de l'Ajuntament de Xeraco i dona compte que tenen que anar a desbrossar. Em pensa que m'ha dit que 3 quilòmetres de senda o no sé, a un costat de l'altre, però 3 quilòmetres. De senda, vols dir? O sigui, Una senda. una senda de la muntanya a un costat i a l'altre i ja està. I no sé si ho fan empresa que contraten ells, però em pensa que s'ha passat quasi 9.000 euros, o 20.000 i pico d'euros, dona compte. I això millor te ho fan, jo què sé, en una setmana ho tenen fet. Imagina si vull pagar això, uno que va a les cabres o uno que va... Entre el que trau de la carn, 8 o 9.000 euros, i un pessigue d'ací i un pessigue d'allà, Ja està. a viure relativament correcte. decent. La diferència. Sí. I natural, Natural, correcte. perquè ara les cabres quan estan per ahí estan enamorant també. Home, per clar, l'any que ve. clar. Sí, home, tu saps el fent que fan, i ahir mateix era si n'hi ha fem. Sí. Perquè això t'ho muntes tu quan vens així? No. O això està... Això és de l'Ajuntament. O sigui, això ho muntat l'Ajuntament en el seu Això dia? l'Ajuntament ho va fer i està ahir muntat des del primer dia. Des de fa uns quants anys Farà que... 5 o 6 anys compto jo que està fet això, o 4 o 5 anys, una cosa així. 4 o 5 anys. I tu així vens, fiques el candau... i ja està. I ja Jo està. quan acabe, quan me'n vaig d'ací, doncs tanque i ja està. Això, així no ve ningú només que jo, això ho gasto jo i ja està. I només se gastes 2 o 3 mesos que estàs així Que estic jo, sí, ja està. i ja està. Una iniciativa... Sí, això va ser l'Ajuntament de Gandia, és el que ho va fer i és el que ho van promoure i tot, perquè en principi volien comprar el ganau, però van veure que no... És que és el que estem parlant, vull dir, com fas tu... O sigui, si tu compres el ganau i el tens, Però qui va treure-ho? que tens que llogar, per fer el que estàs fent tu, t'has que llogar 3 o 4. Clar que sí. Vull dir, no pots fer una persona i prou. No. Entonces, clar, ja te costaria molts més diners. Ha imaginat. I al final, tinguent una persona que se dedica a això, pues, una llàstima que no n'hi hagi més, Sí. més com tu. Però bé, bueno, anem ara a Cocentaina, a veure a Marina, a veure què mos conta de la plantació que està fent ara de temporada, o a veure què podem mitjar. D'horta, no? A veure què podem mitjar també, sí, però ara mos conta, bueno, anem allí i ella mos conta pues, si vols fer-te el teu hortet en casa, pues, el que te pots plantar ara que està de temporada, el que vas a cultivar, Sí. o els aliments que estan ara, perquè a les fetges que estem ja la fruita estarà En Vercom ja estan collint. ahir, i jo ja tinc ganes de, tot i que m'agrada molt la taronja, ja tinc ganes de canviar un poc de tot l'hivern. Sí. Així que, bé, bon, anem per allà. Doncs bé, Passa l'hivern i no aconseguisc esborrar del record alguns dels moments... Marina, Eva! rapidet, perquè ja te pillen en plena faena i ja, pues, com sabem que estos dies ja és qüestió d'això, però bueno, tenim que explicar-li un poquet a la gent Sí. este mes lo que poden ja consumir i res, pues, disculpeu per la tardança de publicar, però ha sigut això, que ara estem tots afaenats en l'arròs, en les taronges, en la daxa i en tot, i això. Així que estem Sí. en el mes d'abril. De tota manera, este mes no és tampoc el que més estem esperant la quantitat d'estiu, però sí que n'hi ha ara, per exemple, l'albocat, que ara està en l'amjas, no és? Correcte, sí. El que més això està. Encara aguanta un poquet aquesta varietat, calcula que un mes, 7 més i això. Vale. Després estan els cítrics encara, tant Sí. la taronja, totes les varietats que n'hi ha ara, no? Ara estem al final ja de la Lane, l'Anelate, després la Chislet i la Barfield, que són un poc més modernes, és el mateix, però un poc més tardanes, i la Powell, que pràcticament ja no queda, però sí. I d'ací poquet ja canviarem a Valències i aguantarem pues, fins a finals de maig, principis de juny. Eso és, queda un en les meset i mig. Exacte, de disfrutar de les taronges. Sí. Després la mandarina, que sí que són supertardanes, no?, les que n'hi ha ara. Sí, no, ara pràcticament només queda ja al final de l'Anna d'Orcot, després la Orri, que són varietats d'estes en royalty, i les Murcot, que són varietats que tenen molt de pinyol, però bueno, ja és el final ja pràcticament dels cítrics. N'hi ha varietats a manta. Sí, una barbaritat. Jo no les conec totes, crec. Claro. I després també tenim el pomelo i la llima, Sí, que també pomelo estan està Rubí, que això pràcticament aguantant l'arbre quasi tota la campanya,
i la llima pues, les últimes també. O sigui, la temporada cítrics bàsicament ja estem, o sigui, ve d'octubre fins ara i ara ja de la calor ja no, ja no apeteix tant fer-se suc de taronja. Sí, és cert. Ja man el fred. Sí. Després també tenim la fresa, que sí que canviem la fresa i el fresó, que també és que bones, que estan acabadetes de collir que bones. La veritat que sí. I a més n'hi ha puestos per així que encara produeixen alguna cosa. Jo, per exemple, compro tot en Catarroja. Sí, queda poquet, però s'ha de protegir, s'ha de recolzar perquè queden poquets productors de fresa perquè és complicadeta de comercialitzar. Molt poquet. Sí. I després tenim també la joia de la corona en començament de fruita d'os, que són els nyispros, de Callosa, especialment. Ja estan ahí. I a més jo tinc... Duren tan poc la campanya que estàs tot l'any esperant que arriben estos 15 dies per unflar-te nísperos tots els dies. Sí, me recorde fa ja 15 o 20 dies que ens en van donar i estaven molt àsperes, estaven massa, però ara ja comencen. Un dels favorits de m'abuela, aquesta fruita. Mira, és que damunt, aquestes noves varietats que fan, pues, sempre en tots els cultius s'intenta un poc allargar les campanyes per davant i per darrere. I sí que és veritat que hasta que no arriben els de tota la vida no és el mateix, estan dolcets, estan bons. Claro, que se desfan la boca. Per berenar. Allí en Albalat jo sé que pràcticament en tots els margens n'hi ha un nísper plantat i vas a treballar o el que sigui, passes i tornes, ampes 2 nísperos i ja tens berenar. Que bo. Crec que és bon any de nísperos, n'hi havia una floració molt bona i si no gelat segur que són bons anys. Esperem que sí, perquè el níspero de Callosa, la denominació d'origen, s'ha de protegir també perquè allí en tot el turisme que tenim, la massificació, allí cada volta queda menys terra cultivable i és important que la gent mira les etiquetes i consumisca níspero de Callosa per a que puguen els llauradors d'allí continuar tirant avant. Total, i mantenir el territori, sí. Bueno, i després, m'he deixat alguna cosa? No. De fruters jo crec que estan totes. Jo crec que està bé, sí. Ara falten les verdures. Les verduretes, sí. Que conforme... Sí. Estem sembrant molt, però bueno, encara queden joies de la corona, encara queda la Santíssima Trinitat, com dia Georgina. Correcte. Que estan boníssimes juntes i separades de les dues maneres, com són la carxofa, els alls tendres i les faves tendres. Que elles juntes també són una delicatessen, però elles també per separades és que són superversàtils i mos encanten. De fet, a més, estem gravant això en Xàtiva, i darrere tenim el senyor hospital, i este cap de setmana just és la Fira de l'All Tendre de Xàtiva, Firall, i és també molt important, com sempre parlem, estàvem parlant dels nísperos de Callosa antes, ara parlem de l'All Tendre, perquè a Xàtiva encara queden molts productors d'all tendre i el venen ells mateixa. Entonces, hi ha de buscar la manera de consumir all tendre d'ací per a que aquesta gent que continua produint així, que pues, tots tenen taronges i alls i alguna coseta més, se mantinguen i una comarca com és esta de la costera pues, continua tirant avant i continuen els llauradors podent viure d'algo. Sí, la veritat que l'all tendre és un producte que es nota moltíssim quan s'acaba de collir i quan està cultivat en la terra de nosaltres, no? Perquè es nota tantíssim quan està cuinat i te'l tires a la boca, que està dolç, que notes el seu sabor, que no és com si t'hagués menjat qualsevol cosa. Exacte. No, i a més que així el fan encara d'una manera tradicional, a l'hora de collir inunden els camps i els agarren i després es netegen la sèquia que està passant l'auia per així. Vull dir, és una cosa molt curiosa que si se perd això, pues, perdrem al final tota la identitat que tenim de tot i és important mantindre-ho. Totalment, sí. Després també, cosina germana dels alls tendres, tenim la ceba tendra, que també està ara a tope i superbona. En altres zones també estan començant a collir la creïlla, que també va molt bé en la ceba. I després un mes de fulla, que sí que està acabant-se perquè està fent molta calor, la veritat, i això ja comença a espigar, però bueno, encara queden cosetes de fulla, com són els espinacs, les bledes i les ensalades, també superbones. Queda algo encara d'enxissam i això, bròcoli i tot això que en queda? Algo, poquiu, però sí, està començant a espigar-se tot això. I explica'm a veure per què quan arriben aquestes fetges, en seguida tota la fulla que teníem este hivern comença tot a espigar i ja no dona temps a repegar-lo. Això bàsicament és la base de lo que estem fent nosaltres, no? Parlar dels productes de temporada. Per què una cosa és de temporada i per què no? Pues perquè les condicions climatològiques no permeteixen en alguns cultius o simplement tenen el cicle fet per a certes temporades. Per exemple, tot el que és fulla, ara la seva naturalesa és espigar-se, fer flor i reproduir-se. És el seu cicle natural. Per tant, és veritat que mos crida molt, o per cultura popular tenim la costum de fer-se l'ensalaeta en estiu, que apeteix menjar fresquet, però realment aquests cultius de fulla són uns cultius més d'hivern o de tardor. I encara inclús que és plantar tard per a veure si pogués allargar la campanya, quan t'arribes... Has de collir rapidet, no has de deixar-lo massa en camp, no pots allargar-ho, sí que podries plantar ara, per exemple, i en un meset o meset i algo, collir-ho, però no t'has d'encantar massa perquè en seguida, si no té unes condicions molt perfectes, en seguida s'espiga i busca la flor i les llavors i reproduir-se. Pues
jo crec que ja... Els espàrrecs, s'han deixat els espàrrecs. És de veres, temporada. Ja he vist jo com ixen la tele tots els... És de veres, per aquestes fetges, sempre com cullen l'espàrrec per la nit, en el ganxo que tiren baix de terra, tot tapaet, i és veritat, ja comencen els espàrragos trigueros estos blanquets allargats, que ja, si no són en conserva, pues, en fresques, ara quan s'han de Sí, això també és una delicatessa culinària, sí. Molt I és que són silvestres també, fa ja unes setmanes que per així estem veient gent que va passejant per els marges i dius, eixe què fa? I està en la mà plena d'espàrrecs silvestres. Sí, perquè en Pasqua, bueno, dates de Pasqua normalment quan la gent és més a la muntanya i tots tornen el manollet, i sempre hem de recordar també, important, agarreu els espàrrecs que se tingueu que menjar. Vull dir, si en un manollet d'espàrrecs teniu prou per passar la setmana, no s'endugueu 4 bolsades perquè tots volem anar a la muntanya a fer espàrrecs, tots volem disfrutar d'aquesta delicatessa fent una tortilleta, un revoltat d'espàrrecs o coses d'aixes, però és important que la gent respecte la natura, igual que en hivern diguem que el tema dels bolets, que se respecte la gent que va a la muntanya, en estiu s'ha de fer igual, bueno, en primavera s'ha de fer igual, perquè si no, pues, desgraciadament això se perdrà també i la muntanya pues, és de tots i han de disfrutar tots d'ella. Claro. Pues jo crec que hasta sí, ja ho tenim més o menys tot. Sí, esperem que la gent recibisca aquests missatges i que ho apliquen, que no costa res i realment el cosmos ho demana també. No sols per consciència general, sinó que el cos necessita aquests aliments ara que estem canviant d'estació. Exacte. Pues bueno, una dieta variadeta i com a última part i novetat del podcast tinc una sorpresa per tots, perquè això crec que no ho havíem dit fins ara, i és que anem a una cuina d'una nutricionista professional que va a deleitar-nos en una recepta de lo que hem parlat avui en el podcast. Hem estat parlant de cabres, hem estat parlant de verdura i fruita de temporada, pues va a fer-nos una recepta en carn d'eixa cabra que ha estat pasturant pel monte. Així que anem a Carlet i si ens acompanyeu, pues, ara ens vegem. Vull fer inventari de totes les coses que m'has regalat i que em són impossibles de guardar al fons d'un calaix. Hola María. Hola Nando, ¿cómo estás? Pues a veure que me contes què has preparat, però sí. Pues me portarés carn de cabra de muntanya i ha sigut un repte per a mi perquè és una carn que ha fet tanta activitat física que té una musculatura molt desenvolupada i un teixit connectiu molt desenvolupat. És una carn dura i molt rica en col·làgeno. Per tant, per poder treballar aquesta carn s'ha de tindre temps. I la tècnica culinària empleada ha sigut el guisar, tota la vida de les jaies. Interessant. Què és el que hem fet? Previ a aquest guiso, per aquesta carn s'ablanisca i siga més tendra, previ al guiso el que han fet és ficar-la en àcid, o sigui, marinat en àcid. Àcid pot ser llima, pot ser taronja, pot ser vinagre. Doncs això ho fiquem en un cuenque de vidre, ho deixem durant aproximadament no més de 2 hores i aquest àcid el que va fer és relajar la fibra muscular i per això va ablanir i va ser una... O sigui, ja la ficarem en el guiso un peliu més tendreta. Després, quines són les verdures que he escollit per a fer aquest guisao? He escollit verdures que tenim ara de temporada. Los básicos, ceba, porro, el se caramelitzat primer i se queden més o menys així, això ho he ficat baix del tot. I després he escollit carlota, nap, alls tendres, que estan de temporada, el fenoll per ajudar a la digestió i els raveig de la carxofa, que normalment tot el món ho tira. Sí, anava a dir-te, que tot el món té el cor i l'altre ho té. Però el cor l'he gastat per una altra cosa, que després te contaré, i he agafat els raveig. Els he pelat i els he tallat per a ficar-los en el guisao. Per què? Perquè els rabos són molt rics en inulina, que és una fibra prebiòtica, i en un munt més de més propietats, però no tenim temps per explicar-ho tot. I tot això el que fa és nodrir les nostres cèl·lules intestinals i les bactèries que tenim en l'intestí. Entonces, una volta tenim ja la carn macerada, com si diguem, o acidificar, en l'àcid que hem ficat 2 horetes, tot això, sí, anem preparant tot això, exacte, ho tallem,
ho caramelitzem. No fa falta caramelitzar-ho tampoc, o sigui, jo ho he fet per donar-li un poc més de dolçoreta, però que no fa falta, que se pot ficar tot en cru. Directament tot en cru. Sí, o sigui, no fa falta currar-se-ho tant. No? Entonces ho fiquem tot en cru perquè aquestes verdures vagin soltant tots els seus nutrients. Fiquem totes les verdures, o sigui, un llite de verdures sobre el que descansarà la carn. Fiquem les verdures, després li he ficat més àcid, o sigui, tomaca, la tomaca de la temporada passada, en conserva. Tenéis que aburrir que ningú comprar tomate frito del supermercat perquè... De la temporada passada, en conserva, i, com venies tu, li he ficat taronja. No sé, o sigui, se li pot ficar o llima o taronja. Un cítric. Abans també se li ficava vi, el vi també és un àcid, però a mi m'agrada més... Més natural. Exacte. I he gastat la taronja perquè, no sé, me donava bon rotllo. Ja està. I, això, l'àcid de la tomaca i l'àcid de la taronja per a el mateix que antes, per a que aquesta carn s'acabi d'ablanir molt més. I després, com aquestes peces, les xolles de la muntanya necessiten herbetes, que no sols li donen sabor, sinó que també li van a potenciar aquesta nutrició. Totes les espècies herbes tenen mogolló de propietats. I una sal de muntanya. Romero, tomillo. Sí, romero, timó, etc. I una sal de muntanya en més herbes de muntanya. Genial. Entonces, tot això... Nos ponemos a ello. Sí, ho trossegem tot això i ho tirem dins d'un perol. Exacte, ho tirem, o sigui, fiquem, això, el que t'he comentat, el llite de verdures, tot trossejat, després la tomaca, fiquem la carn, xorrotadeta de suc de taronja, i jo li vaig ficar un peliu de caldo de verdures, però no, igual hasta ni cal, Després tapem i en el seu propi jugo se va a fer tot. I això és nutricionalment, això és com ho feien abans les iaies, a fuego molt, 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 molt lento, i en xup, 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 tenim ahí, les iaies feien medicina sense realment saber-ho. I quant de rato ha d'estar això fent-se? Jo l'he deixat 6 hores, però en aquestes 6 hores no tens que estar damunt del perol. El deixes en marxa i te'n vas. Exacte, el vaig deixar a fuego lento i te'n vas. Jo vaig fer una inversió, vaig agarrar una olleta programable, que són barates, no és supercaro, i la programes, gasta com una nevera, no, inclús menys. La programes i te'n pots anar a córrer, te'n pots anar a treballar, te'n pots anar a vulguis. Perfecte. Que estigues ahí mirant com... I una volta en tot això fet, què és el que vas a fer realment, o vas a fer això en un plat directament i ja està? Pues, com els guissos no tenen molta fama... I està fent un poc de calor ja. Està fent ja un poc de calor. Pues, correcte. El que anem a fer és aquesta carn, la desmenussarem i hem fet una versió valenciana de tacos. Tacos i tacos de muntanya. Després, quan una volta estiga el guiso, ho emplatarem i te contaré més. Pues me'n vaig un rato a triturar i quan torne d'ací 5 o 6 hores m'ensenyes com faig els tacos. Perfecte. Pues bé, ara mos veiem. Maria, ja tenim això acabat? Tenim això acabat. Que bona pinta té això. Veus? I no li hem ficat gens d'aigua, fija't que està ahí tot i caldet. Jo soc un curiós. Doncs n'hi ha bon d'això. Doncs tot això són els jugos que han soltat, la carn i les verdures. Doncs ara això ho traguem. I veus com se desfà, com si fos mantequilla. Esta carn que era super dura. La trac, muy bien, perquè si no anem a fer un empastre. Muy bien, fantàstico. I ara això ho traurem ahir. I l'oloreta que fa. Sí. Espectacular. Això després t'has vist també per guardar el caldet? El què? Aquest caldet el que anem a fer és a triturar-ho, perquè ahí estan totes les vitamines i tots els minerals i el ficarem també en la carn. Veus? Mira com se desfà. Que fàcil. Sí. Entonces és desfilagarxar-ho així tot. La graixeta i tot això també, no? La grasseta, bueno... Al que li agrade. Al que li agrade... O sea, al final això és també és més sabrós. Se pot llevar, se pot ficar. Però ja t'he dit, com esta cabra ha estat en activitat, no és una grassa supermala. Tampoc, ¿vale? Entonces, desfilatge tot això i això ho podem parar. I què has fet? Una vegada ho tenim tot desfilatxat, llevem-los, pim-pam, se pot fer també en les mans, més ràpid i més... Els xiquets també poden ahir clavar la mà
y pueden ayudar en casa. Bé, home. Què n'ensenyen? Sí. Però jo Vale. no ho he fet mai. Que no ho he fet No mai. ho he fet mai. No. A veure, això també seria, pues, tenim un plat bueno, no, vale, no sé si... La ropa vieja, que és de la carn del puchero que sobra. Sí. Exacte. Això ho faig jo, però per fer arròs aquest. És el mateix. Vale. Vale, entonces, una vegada tenim la carn, aquestes verdures podem agarrar aquest caldo de verdures i ho triturem, val? I després, per acompanyar els tacos, pues, he fet una ensaladeta, pues, el típic pico de gallo mexicano, que se fa en pimentó, pues, l'he versionat en verdures de temporada de l'horta. Del terreno. Exacte. I he gastat colrave, que és una cosa que quasi ningú coneix i és superinteressant. Verdures, però això no m'ha coneixit. Rave, val? Sí. Ceba mora, per donar-li coloret, i poma per donar-li dolçoreta i acides. I el cilantro, també l'anem a gastar. Cilantro o xolivert, ¿vale? Que li va donar aquesta vitamina C i la vitamina C, pues, lo que va fer és arrodonir el plat. Punto. Vale, i això és el que ficarem tot dins de la tortites. La tortita també l'he fet sense farines. Vale. Això està bo. Això està estupendo. Vale. He gastat Carlota. Vale, bueno, això és... Carlota, veus, si és una tortilla, pues que Carlota, un poc de formatge, ou i lino. Vale, i això tot triturar, fas la pasteta, al forn un ratet i punto pelota. Vale, genial. I Vale? ara hi farem Entonces, el taco. Que te ho prepares, hauríem de triturar-ho, que no ho tenim triturat, No. però si no, pues mira. Però podem ficar-ho també sencer. Sí, exacte, anem a fer algo nuevo. Top, a terra. Espera, este no m'agrada, està massa gros. Ahí. Vale, perfecte. I aquest caldet també podem ficar en un gotet, o bé podem sucar, o bé ens el podem beure. Tot això és nutrició. Vitamina tot. Vitamines, minerals, tot. Vale, fiquem Un poc de carn. un poc de carn, pollins. Ahí podem ja ficar el gust de cada un. Sí, així és el que... Correcte. O sea, jo he fet aquestes verdures, però podem ficar les verdures que vull. Vale? Això que li dona també frescoreta. Vale? M'agarres que tinc la salseta de kefir de cabra en la nevera. Ah, també? Dame todo de cabra hoy. Vale, le fiquem un poc de kefir i el kefir pues, el que té és el probiòtic. Antes hem ficat el prebiòtic i ara el probiòtic. El prebiòtic és l'aliment de les bactèries i tot això pues, fa un plat digestiu i saludable. Muy bien. Vale. I així ja estaria acabat el Així taco. ja el tindries acabat i el pots tastar si vols. Perfecte. Un Pues poc de verdet. esperem que vos hagi agradat. Perdó. Sí, És esperem... que m'ha apitat el forn. Ah, vale, ara. Esperem que vos hagi agradat. Vos deixarem en la descripció del podcast la recepta sencera perquè la puga fer cada un en sa casa i nosaltres anem a quedar-nos degustant esta meravella.